A Catalunya, una de cada 5 persones és pobra i Intermón Oxfam alerta que el 2025 aquest percentatge podria augmentar fins a un terç. Per pal·liar aquesta crisi social, l'Ajuntament destinarà l'any que ve un 7,2% més de pressupost a les polítiques de protecció i promoció social. Durant el primer trimestre de l'any, els serveis socials han atorgat 3,3 milions d'ajudes econòmiques per garantir la cobertura de les necessitats bàsiques i ha pres el compromís de garantir que cap barceloní passi gana. Amb aquest objectiu s'han destinat 11,5 milions en menjadors socials i en bancs d'aliments, bàsicament amb la posada en marxa de la taula solidària d'aliments i les targetes solidàries, de les quals se'n preveuen repartir 1.000 abans no s'acabi l'any. Aquestes dades s'han donat a conèixer coincidint amb el Dia Internacional contra la Pobresa. Durant l'acte institucional, l'alcalde Xavier Trias ha marcat una prioritat i un repte, la prioritat d'erradicar la pobresa i el repte de prevenir-la i anticipar-se als problemes. Ho hem de garantir no com a caritat. Ho hem de garantir perquè hi ha aquesta necessitat, però ho hem de garantir fent prevenció i evitar que aquestes situacions succeeixin, que és el que no hem sabut fer en època de bonança. De la seva banda, la consellera de Benestar i Família s'ha compromès a tenir enllestit un pacte nacional contra la pobresa abans no s'acabi l'any. Amb un triple objectiu, com deia, la detecció dels factors que concorren a la pobresa, amb la que ja coneixíem i en la que va apareixent, concreció de les actuacions que cal dur a terme per poder-la combatre i la optimització d'esforços i de recursos, tant públics com privats. També la presidenta de la taula del tercer sector, Àngels Guiteres, ha apuntat la inversió social com la clau per sortir de la crisi i ha demanat que el proper pressupost de la Generalitat es garanteixi la renda mínima d'inserció, els ajuts al lloguer i les beques menjador.